ser em vaig trobar una iguana passejant per aquí i clar, què havia de fer jo amb aquella iguana, no? Dic, si la deixo aquí, la pobra iguana morirà. I jo, solidari de mi, vaig dir, me l'emporto a casa. Però clar, què passa? Que si tu t'emportes una iguana per tenir de mascota a casa, doncs que li has de posar un nom, no? I quin dilema, família? Quin dilema? Com li poso a una iguana? M'ajudeu a posar-li nom a la iguana o què? Teniu alguna idea? A veure. Us explico la història i em dieu a veure què us sembla. Com li podem dir? Diu així. I un dia a la tarda vaig trobar una iguana plantada al mig del camí. Era com mirava, ai, quins ulls posava, demanava venir amb mi. I jo de primeres, ignorant la seva enquesta, vaig continuar amb el meu camí. Però ella a la seva, enganxada al meu darrere, suplicava que no la deixés així. I jo, que mai dic que no, tot sigui salvar-la vivint en un aviador. Però tenia un problema, de vida, mort, el dilema, li havia de posar un nom. Família, teníem la iguana, però la iguana no tenia nom. M'ajudeu a posar-li o què? Havia pensat, a veure què us sembla, havia pensat a... Clara, suau i elegant, Teresa tradicional, Dolors clàssic català, Antònia un pèl formal i Àngels espiritual. I ai, com li direm? Espera, crec que ja ho sé. Sabeu com li direm? Li direm Maria, ai Maria. Arreu sabran el teu nom, la iguana Maria, ai Maria. De punta del món, la iguana Maria. I si passes per casa, està allà plantada al sol del matí, sense molestar gaire, patxa en l'aire i cuidant el jardí. I ara tothom en parla d'aquella iguana amb olor romaní. S'ha instal·lat al meu pati, la reina del barri fa el que vol amb mi. I jo que mai dic que no, tot sigui salvar-la vivint en un aviador. Però tenia un problema, de vida, mort, el dilema, li havia de posar un nom. I ai, com li direm? Espera, crec que ja ho sé, sabeu com? Li direm ai Maria. De punta del món, la iguana Maria, ai Maria. Arreu sabran el teu nom, la iguana Maria. I podria haver-li posat Júlia, Rita, Vicky, Cristina o inclús Rosalia, però li vaig dir Maria.